Arriba. Ha agradat el furriac, Cotxí? Molt bé. Mira, fa l'olio. Cotxí, ha agradat el furriac. Ostres, avió. Uau. Molt bé, mira, mira quina força que fa, ara. Anem, li he donat un tros de poma que així ens et coneixerà, Nas. Ah. De part teva, de part de la Nas. Òscar! Vinga, Òscar, apretem-nos una mica, Òscar. Apretem les cames, va. Vinga. Molt bé, Laia. Tens com es posa amb avió? Ja me'n vull jo. Guita! T'haurà de mirar la càmera? Sí. És que vas desequilibrant. Sí. Així és per fer... No, no, perquè ens anem de morros de cap. No hi ha equilibri. Vale, vale, un altre dia. Molt bé, i a la cintura. Molt bé, endavant. Endavant. Molt bé. Avió. De l'any passat. Va, braços en creu. A l'aire. En creu. Endavant. En creu. Enrere. En creu. Nuca. En creu. Ombros. En creu. Cintura. En creu. Mà dreta, peu esquerra. Para, si vols. En creu. Mà esquerra, peu dret. No, l'altre enrere. Molt bé, molt bé. En creu.